Què tal? Benvinguts una setmana més a Auditori. Avui ens trobem al barri de Torreforta, que d'aquí poc acollirà una nova proposta cultural. Però el mes de juliol encara continua deixant-nos molta cultura arreu dels nostres municipis. Sumari i comencem. Avui a Auditori entrevistarem l'artista Pedro Alba. Amb ell parlarem de l'estat de l'art urbà als nostres municipis. Coneixerem els guanyadors de la Biennal d'Art de Tarragona 2010. Farem un tomb per Vilaseca, tot gaudint de les seves accions de poesia. I visitarem l'exposició Extensions a la Casa Canals de Tarragona. Com us avançàvem al sumari, avui ens acompanya aquí a Auditori l'artista i creador Pedro Alba. Ell és malagueny, però ja porta resident a Tarragona molts anys. És especialista en performance i art de carrer. Pedro, benvingut a Auditori. Bona tarda, Begoña. Avui ens visites com a coordinador del programa Art Urbans. És un projecte que acaba d'encetar la regidoria de joventut de l'Ajuntament de Tarragona amb l'intenció d'ajudar els joves a poder expressar-se artísticament. Explica'ns una mica en què consisteix aquest projecte. El sentit d'aquest projecte hi és que els joves tinguin la possibilitat d'utilitzar els espais públics com a plataforma d'expressió, com a lloc on desenvolupar i apropar el seu art a la comunitat, al poble de Tarragona. Alguns d'aquests espais que poseu a disposició dels joves són la plaça dels Sedassos, la plaça de les Cols, de Natzarens, però també altres espais com el que ens trobem avui mateix a la plaça del Tarragonès, aquí a Torreforta. Voleu impulsar, m'imagino, aquesta trobada a espais i a barris que potser no són tan comuns? En principi, el sentit de les arts urbans són la relació de l'espectador casual i potser de l'espectador una mica més informar unes altres vegades a actes que succeeixen a l'espai públic, a l'espai on es desenvolupa normalment la seva vida. I sempre estem tancats a les típiques places del centre de la Part Alta, on ja hi ha un funcionament més o menys conegut, més o menys en un recorregut fet, però hi ha un altres espais amb molt de malla, potser la plaça Nazarens, també molt poc coneguda, i també els barris, a vegades ens oblidem dels barris i potser que aquesta plaça de Torreforta o potser també la plaça de Riu Clar puguin ser experiències enriquecedores, perquè també hem de pensar que no hi és el mateix públic i que no hi és la mateixa interculturalitat la que succeeix en un lloc i en un altre. Per a aquells joves que ens estiguin veient i que estiguin interessats en participar d'aquest projecte, què és el que han de fer? Quins són els passos a seguir? L'únic que hem de fer és tenir un projecte de quasi qualsevol disciplina artística i omplir un formulari que hi ha a la pàgina de Joventut amb unes dades molt bàsiques, i nosaltres, des de Joventut se n'encarregaran de tots els permisos, dels seguros, és a dir, de que això es pugui portar a la realitat. Però està obert a tot tipus de disciplines, sí, a tot tipus d'opcions. En principi està obert a tot tipus de disciplines. Si fas circ, si fas art d'acció, si fas música, si fas teatre, si fas dansa, per què no? Si parlem d'apropar l'art i de fer-ho urbà, si parlem d'art jove, no podem tancar una disciplina sí i una altra no, tu sí i tu no. Parlem d'obrir, parlem de deixar oberta una plataforma possible perquè els joves puguin apropar-se a la ciutadania. Tu has fet moltes actuacions i en molts espais diferents. Quins creus que serien els ingredients necessaris que hauria de tenir una performance, un art de carrer? A veure, primer hem de diferenciar entre performance i art de carrer. A vegades puguin estar molt a prop perquè tenint en compte que la performance necessita com a ingredients la presència, el corp com a eina expressiva, el temps i l'espai, una vegada que parlem de l'espai públic, doncs molt de les arts que es puguin desenvolupar al carrer puguin ser performance, però no hi és la mateixa concepció. A banda d'actuar, t'hem vist a Tarragona impartint molts cursos.
relacionats amb tot això que estem parlant. D'aquí va néixer una mica el Festival Performate, que va tenir la primera edició, va comptar amb la primera edició a Tarragona l'any passat. Aquest any s'ha portat la segona edició a la Riera de Gallà. Explica'ns què tal aquest festival, com ha anat aquesta edició. Doncs ha anat molt bé, ha anat potser una mica diferent a l'any passat, però ha anat molt bé per l'acollida professional, molt bé per la participació tant nacional d'artistes de Catalunya com internacional, de gent de fora, de molts llocs, de Japó, d'Israel, d'on vulguis. Ha sigut un apropament molt interessant i també ha sigut una experiència molt enriquecedora amb la gent del poble. Parlem d'un poble de 1.500 habitants i parlem d'una interacció que succeeix en un espai natural, on cada dia es fan performances, es fan accions vitals dins d'aquest espai i on 6 dies s'han trobat una interacció real amb l'art performant i la performant de presència humana com a acció vital, no? La gent no estava acostumada, potser, a veure tot això allà a la Riera, clar, no? Clar, però el més interessant de tot això és precisament que la gent s'ha interessat per això. A vegades no ho entenien i tindrem que polir molt la relació, tindrem que apropar-nos molt més, tindrem que pensar molt més en el poble, però en principi la interacció, la primera dansa de la performance en el poble ha sigut molt positiva. A més, aquesta segona edició del Performate ha sigut una mica el tret de sortida d'un projecte molt més gran, el Centre de Creació d'Art d'Acció del Tarragonès. Sí, així és. Explica'ns què és això. Doncs és el... En principi, naix com la voluntat de convertir-se en el primer centre de documentació, de difusió de l'art d'acció. Dins de Catalunya hi ha punts on es desenvolupa, hi ha entitats que estan treballant molt fort en això, però el nostre interès principal és poder constituir un arxiu real consultable en força internacional per estudiants i per professionals de l'art d'acció. A més d'una programació estable, a més d'una educació veraç des de la universitat també. I en principi el projecte és això, anar creixent una mica tenint en compte l'art d'acció com centre del pensament, de la difusió, de la creació, de la recerca, de la producció també. Pedro, creus que la performance, l'art d'acció, ja s'ha fet un espai a Tarragona? Quan dic Tarragona, no només ciutat. Potser això sigui molt a dir, no? Però el que sí que hi és veritat és que cada vegada més els joves i els creadors una mica més establits i han ja una mica més de recorregut estan apropant-se molt més al procés, molt més a l'acció, molt més a la transició que a l'objecte tancat, molt més a l'art d'acció i no a l'art establit, a l'art objectual. I això sí que es nota, i també es nota perquè, com que més gent ho fa, més gent ho entén, o almenys més gent ho ve. I això ens fa créixer a tothom, dins del coneixement popular que puguin tenir a la ciutat de la performance, no? Reptes de futur de Pedro Alba. Continuar treballant. Segur que continua treballant. L'últim any, puc ser una mica per esforç, vaig anar a treballar molt més a l'estranger, a Portugal, a Itàlia, a França. També torno una mica a la possibilitat de treballar en Andalusia. Ara mateix vaig a un festival molt interessant a treballar 3 dies i això fa 5 anys i era impossible. L'únic repte que em poso és treballar i poder treballar. Doncs moltes gràcies, Pedro, per acompanyar-nos avui a Auditori. Molta sort amb tots els teus projectes. Algun dia d'aquests anirem a visitar-te a la Riera de Gallà, a aquest nou espai de creació que té molt bona pinta. I vosaltres no marxeu, continuem aquí a Auditori amb més cultura. Ja es coneixen els noms i cognoms dels guanyadors de la Biennal d'Art de Tarragona 2010. Nosaltres hem volgut conèixer una mica més sobre aquests guardons que la Diputació de Tarragona entrega.
Un any més arriben al Museu d'Art Modern de Tarragona les obres premiades i seleccionades a la Bienal d'Art, els guardons de pintura i escultura que organitza la Diputació de Tarragona. Amb l'objectiu de fomentar la creació i la investigació dins el camp de la pintura i l'escultura, a la dècada dels 40 naixia aquest certamen, que ha anat evolucionant al llarg del temps. La Bienal d'Art de la Diputació de Tarragona es va originar ja a l'any 1943 amb la creació del Premi Tapiró de Pintura. Aquest tenia el caràcter anual i, mica en mica, es va veure la necessitat de que hi hagués també un Premi d'Escultura i al cap de dues edicions es va incorporar aquest premi, que va prendre el nom de Juli Antonio. Des de llavors fins ara, doncs, s'ha continuat amb aquesta tasca que el que pretén és el foment de les obres d'art i la difusió. La Bienal d'Art pretén mostrar i premiar l'art del moment i poder reflectir com evoluciona el camp de l'escultura i la pintura. Hem de pensar que des de l'any 43 podríem veure una història de l'evolució de l'art a través d'aquests premis. O sigui, hem pensat des d'una figuració que era pròpia d'aquella època, hem passat per una abstracció, hem anat incorporant noves tecnologies i fotografia, també instal·lacions. Ara, en aquest moment, estem recuperant, jo diria, d'una forma important l'obra pictòrica. Jo crec que l'important és que no encasella les obres que s'hi presenten, sinó que veritablement és com un aparador. Nosaltres, si algú ve al Museu d'Art Modern i visita aquesta Bienal, veurà que el que es presenta és molt variat, amb aquesta finalitat. D'alguna forma, dir, això s'està fent en aquest moment, això és el que els artistes estan treballant i això és el que ells presenten perquè nosaltres ho puguem donar a conèixer. Els artistes guanyadors no només obtenen una dotació econòmica de 6.000 euros, sinó que també se'ls ofereix l'oportunitat de realitzar una exposició individual al mateix Museu d'Art Modern de Tarragona. Durant molts anys, el Premi de la Bienal d'Art era un premi que només, d'alguna forma, ressaltava l'obra que es presentava, o sigui, un premi metàl·lic dedicat a una obra concreta. De les darreres edicions es va incorporar una nova faceta, o sigui, l'artista no rep tan sols un premi metàl·lic, sinó que també rep el compromís de que en els dos anys següents farà una exposició individual al Museu d'Art Modern amb un catàleg propi. O sigui, d'una forma, premiem una obra, però el que fem és com si diguéssim becar a l'artista perquè continuï treballant i presenti una obra més reflexionada, que tingui un entorn, que estigui contextualitzada, que no puguem pensar en un moment donat que allò és una obra que ha sortit del no-res, sinó que hi ha un treball darrere que avala tota la seva trajectòria. Poden participar en la Bienal d'Art tots aquells artistes plàstics, tant d'aquí com de fora, residents a l'estat espanyol. Cada any són més els joves pintors i escultors que es presenten al certamen i reten a l'exigent jurat, format per artistes, professors i crítics d'art. La participació ha sigut molt àmplia. La veritat és que ha sigut dels anys en què hi ha hagut més participació, però també hem de dir que el jurat és, podríem dir, exigent en aquest aspecte i procura, doncs, que l'obra seleccionada tingui unes condicions de, podríem dir, per una banda, de discurs intel·lectual i, per altra banda, d'acabat tècnic, que sigui, doncs, satisfactori per ser exposat. Divendres passat es donaven a conèixer els noms dels guanyadors de la Bienal d'Art 2010. Esther Fabregat s'emportava el Premi Juli Antonio d'Escultura, que enguany celebra la 35a edició, per l'obra Piel de Tetas. Tal com explica la seva autora, es tracta d'una peça transgressora i amb una posada en escena innovadora. L'escultura es diu Piel de Tetas i és un vestit que actua com una segona pell per canviar la realitat sexual de qui la porta. Aleshores, és una instal·lació on hi ha flotant el vestit i també dues imatges de la performance que es va fer a Grècia. És una obra que reflexiona sobre la identitat sexual de la gent. Per altra banda, el 37è Premi Tapiró de Pintura se l'enduia l'artista Regina Jiménez amb l'obra Col·lecció, una sèrie pictòrica dedicada a la transcendència dels indrets. La meva obra es titula Col·lecció i, com el mateix títol diu, forma part d'una col·lecció d'obres perquè treballo normalment amb sèries. Aquesta forma part d'una sèrie que es titulava Col·lecció i que es centra sobretot en espais, en quasi, jo diria, llocs o no llocs, és aquells espais una mica que no són importants, no? Com halls, vestíbuls, espais una mica poc concrets. No?
Des de l'organització de la Bienal es dona prioritat al foment i suport de l'art contemporani i en aquests moments tenen clar que la prioritat és continuar treballant per tal de donar a conèixer les obres dels artistes. En aquests moments potser que moltes iniciatives es veuen una mica, podríem dir, frenades per la crisi econòmica, la nostra intenció és que això sigui prioritari, que la Diputació de Tarragona té aquesta, podríem dir, aquesta visió de que continuar treballant pel foment de l'art del moment, que sempre serà art contemporani, encara que s'iniciés l'any 43, en aquell moment també era art contemporani. I és una forma, jo crec, que d'ajudar els artistes molt important. La previsió és continuar treballant, si s'ha de fer alguna millora al respecte, doncs tenir-ho present, vull dir, no descartar-ho, però creiem que en aquest tàndem de premi econòmic, exposició individual, en què es premia les obres guanyadores, estem donant un bon servei en aquest col·lectiu. Fins al proper 29 d'agost, al Museu d'Art Modern de Tarragona es pot visitar una selecció de les obres presentades en aquesta edició 2010. Apropar la música i la poesia a tothom. Amb aquest objectiu, la Biblioteca Municipal de Vila-seca acull aquest estiu el cicle Accions en Poesia. Per 8è any consecutiu, les nits d'estiu de Vila-seca s'omplen de versos i música amb el cicle Accions en Poesia. Aquesta arrelada iniciativa va néixer i així s'ha consolidat com una proposta de recitals de música i versos amb l'objectiu de donar a conèixer la poesia i vehicular-la amb la música. La idea d'Accions en Poesia va sorgir com una activitat de promoció de la lectura on volíem donar protagonisme al vers, donar protagonisme a la paraula i els poetes. Accions en Poesia és un programa organitzat per l'Ajuntament de Vila-seca i la Biblioteca Municipal i cada estiu des del 2003 acull als jardins de la biblioteca fins a 600 persones amb curiositats o no per aquests dos gèneres musicals. Hem volgut, per fer més atractiu els espectacles, combinar la música i els versos i realment doncs, la combinació és quasi perfecta, perquè ho fa molt més proper, més atractiu, més dinàmic. I a banda, doncs, hi ha una proximitat amb la música, amb el tango, amb el fado, que amb la veu d'un poeta és un espectacle quasi, diríem, perfecte i excepcional. La programació està pensada per un públic molt ampli. No pensem doncs, en un públic erudit, sinó en la gent del carrer, que li pot interessar la poesia. Hi ha poetes molt populars, com el Miquel Martí Pol, hi ha poetes de les avantguardes, més especials, més alternatius, com l'Enric Casasses, o un espectacle doncs, que vam tenir amb dansa i la veu d'una fantàstica actriu, que és la Sílvia Bel, amb els poemes de l'Albert Roig. I, en definitiva, el que volem és apropar la poesia a aquella gent que li agrada, li interessa i que vol aprofundir, i també a aquells que tenen ganes de conèixer nous poetes. El passat 15 de juliol va ser el torn d'un tàndem de luxe. La veu de Mercè Sampietro i la guitarra d'Eduard Iniesta portaven a Vila-seca l'espectacle Sensualitats. Hi ha perles de llum en l'aire. Una noia de nacre ha creuat el jardí. Sota la brusa blanca, el pes del sol li mossega els pits, enjugassat. La veu de la gran actriu Mercè Sampietro ens va transportar a un món de sensacions, de sensualitats sonores i literàries. És un recull de poesies de diferents poetes que, bueno, ens van encarregar fa com un any. Hem fet 3 o 4 vegades això, que no és ni tant, no es pot dir ni un espectacle, no és. Jo ens agrada molt tant a l'Eduard Iniesta com a mi dir que és una trobada. Estem molt contents cada vegada que ho tenim que fer, perquè reprenem una estona d'estar junts que ens agraden molt els textos que diem,
i sobretot ens ho passem molt bé, no? Llavors no vull dir, no és una cosa seriosa ni estructurada ni molt, sinó que és una trobada que es fa amb tot l'amor i amb tot el millor que podem, però és això, ens trobem, ell fa música, diem aquests textos i són una mica la cosa genèrica, és va al rededor de la sensualitat de tot tipus, vull dir, pot ser amorosa, pot ser del paisatge, de la llum, de l'aire, de respirar, de la vida, bueno, però és aquesta cosa física i sensual, no? D'entrada, ens hem plantejat això amb la Mercè com una juguesca, és a dir, pràcticament, doncs, bueno, és una cosa, doncs, molt, molt improvisada, perquè no assagem, i aleshores, doncs, ens trobem, ella fa, doncs, unes cançons, uns poemes que jo adorno amb una música, doncs, perquè potser m'ha inspirat una cosa, m'ha inspirat una altra, i fem com una espècie de trobada, una mica hippie, diguem-ne. Llavors això ens vam adonar, doncs, que tenia uns resultats i que a la gent li agradava, i em diu, ostres, doncs, escolta'm, per què no podem seguir? I mira, doncs aquí estem encertats amb això i ben contents de treballar amb ella, és impressionant. Des de l'organització es fa una valoració molt satisfactòria d'aquests 8 anys d'accions en poesia i esperen celebrar molts aniversaris més. El que ens agradaria és continuar aquest projecte i fer-lo créixer, per descomptat, amb un públic que sabem que és fidel, expert, i que cada cop ens exigeix espectacles de més nivell i ens valora molt més la nostra feina. Durant el mes d'agost el cicle continua. La propera cita serà el 12 d'agost amb l'espectacle Deixeu parlar la terra, una proposta poètico-musical que aprofundeix en la música tradicional i en la música d'autors valencians. Propostes per no quedar-te a casa al cap de setmana. És l'agenda de l'Auditori. Extensions és el títol de la mostra fotogràfica que acull aquests dies la Casa Canals de Tarragona i que pretén endinsar-se en els sentiments tant d'artistes com de visitants. Amb aquesta exposició ens acomiadem de tots vosaltres. Que passeu una bona setmana. A reveure. Sind wir